Les Joventuts d'Esquerra Republicana Estat Català es funden el 26 d'octubre de 1931 a la seu del CATSI a Barcelona. En l'Assemblea Constitutiva hi van participar 600 persones i es va escollir el primer comitè executiu format per Josep Dencàs, Miquel Badia, Ramon i Carles Duran i Josep Fontbernat. Des de la seva constitució, les GEREC comencen la seva implantació sobretot en nous casals a Barcelona i organitzen diversos actes públics de propaganda al llarg del 1932. És durant els primers anys de la República quan constitueixen també els escamots de les GEREC liderats per Miquel Badia. Es realitzen actes multitudinaris, jornades atlètiques i desfilades. Amb l'esclat de la Guerra Civil, bona part de la militància de les GEREC formaren part de la columna Macià Companys i d'altres destacaments del que seria l'Exèrcit Popular Regular. Les columnes Macià i Companys estaven formades per uns 1.300 voluntaris i a poc van anar augmentant els seus efectius gràcies a l'entusiasme de molts partidaris de lluitar sota les ensenyes catalanes. De seguida vaig tenir la sensació que el meu deure i la meva obligació era anar a lluitar i que a més feia falta, tothom feia falta a la lluita al front. Jo estava, quan vaig anar al front, estava disposat a matar. Altrament no hauria tingut sentit. I estava disposat a morir. No pretenc ser més valent que els altres. Vaig passar moments de por, com tothom, però sempre vaig estar disposat al que passés. L'acabament de la Guerra Civil i la victòria del franquisme genera un èxode i unes pèrdues personals difícilment reparables. Molta militància s'ha d'exiliar, és empresonada o ha mort en els camps de batalla. Al 1945 es recompon l'organització a l'exili, però el llarg túnel del franquisme porta a una supervivència testimonial de les organitzacions polítiques vençudes. El somni de molts passa només per mantenir una feble i testimonial generalitat a l'exili i una lluita en la clandestinitat a l'interior del país. I un altre episodi de la meva vida del qual estic molt content, potser encara més content, són els 7 anys que vaig passar a París al costat del president Irla i al costat del president Tarradellas. Allí realment sí que va ser una veritable epopeia perquè havíem de lluitar per la permanència de la Generalitat de Catalunya, de la institució catalana, amb uns mitjans molt precaris i plens de dificultats. A finals de 1976, els membres més joves d'Esquerra, encapçalats per Boi Fuster, Maria Teresa Puig-Oriol, Jordi Rull i Martí Marcó, engeguen la reconstrucció de l'espai polític juvenil proper a Esquerra i adopten el nom oficial, refundacional i definitiu de Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya, les GERC. És a partir de 1987 quan, amb la Crida d'Esquerra, centenars de joves refunden el partit i les joventuts i recuperen l'espai de l'esquerra independentista. La recepció de nova militància quadruplica l'organització existent abans del 1987. En aquest mateix any, les GERC celebren el seu 10è congrés sota el lema La força independentista de futur i s'elegeix a Joan Puigcercós com a secretari general de l'organització. Vaig entrar a militar a Esquerra l'any 87, és a dir, ara farà 25 anys. Va ser, si no m'erro, al febrer o al març del 87 i al juny jo sortia escollit regidor a l'Ajuntament de Ripoll, al meu poble, no? I era un dels regidors més joves que tenia Esquerra Republicana. Aleshores, quan al desembre d'aquell mateix any es va començar a preparar el Congrés de la GERC, bueno, al desembre no, a la tardor, es va buscar una persona que tingués un càrrec institucional per anar al capdavant de la GERC.
i vaig anar a parar a la GERC, és a dir, em van venir a buscar els que estaven en aquell moment gestionant la GERC, portant la GERC, em van venir a buscar perquè jo agafés la direcció de la GERC. A partir dels 90, les GERC assumeixen l'àmbit d'actuació dels països catalans i continuen ampliant la seva base militant tant des del punt de vista numèric com territorial. És també aquella època quan s'incrementa la incidència social de l'organització amb accions mediàtiques i multitudinàries. Un dels dies que vaig quedar més impactat de la capacitat de mobilització que teníem va ser quan s'acostaven als Jocs Olímpics. Varen decidir que havíem de fer alguna cosa que tingués connotació especial perquè els Jocs Olímpics es feien a Barcelona, que era la capital de Catalunya, i en plena histèria dels rècords Guinness vam decidir embolcallar l'estadi olímpic amb una senyera. Això aviat és dit, no? I recordo que va ser una idea meva de bombero, però que la mateixa organització es va posar les mans al cap que era impossible. Al final ens hi vam posar. Recordo la gent que hi va treballar molt, ben a les cares ara alguns d'ells, no? Que s'hi van posar amb tota la força i ho vam aconseguir. Evidentment no em trauria mai del cap les escoles de formació, no? Recordaré un dia que teníem un ponent molt important, un diumenge al dematí en una escola de formació, que a les 10 del matí aquell senyor havia agafat un avió perquè l'escola era a Mallorca. A les 10 del matí aquell senyor, el ponent, ja estava assegut a la sala d'actes i tothom dormia encara en aquell moment, i recordaré que amb 2 despertadors, una a cada mà, em vaig anar posant un despertador a cada orella a tots els militants de la GERC que estaven dormint i vaig aconseguir omplir la meitat de la platea. És a partir d'aquest moment que les GERC adquireixen la total competència en l'àmbit juvenil, un treball que es consolida a partir del 13è Congrés Nacional, en el qual s'escull a David Minoves com a secretari general. Per exemple, recordo de manera molt trista quan, tornant d'una escola de formació que varen fer a Mallorca, van començar les detencions de l'operació Garzón contra companys independentistes, alguns ja militant a Esquerra Republicana i d'altres amb d'altres organitzacions que acabarien després d'Esquerra Republicana. Van patir tortures, van ser humiliats, va ser una campanya duríssima i poc temps després, ja com a secretari general, vaig assistir al judici d'aquells companys a Madrid. Però si n'he de destacar un, és especialment la lluita en contra del servei militar obligatori. La GERC vàrem ser també una peça molt important amb un conglomerat de moltes organitzacions que ens vam decidir a treballar per acabar amb el servei militar obligatori, en una època on deien que les joventuts eren passotistes. I vam aconseguir implosionar el sistema, fent que el nombre d'objectors i d'insubmisos fos tan gran que s'acabés realment amb el servei militar, no pas per un acord polític entre Convergència i el PP, sinó perquè es va fer inviable que aquell sistema funcionés. Tota una sèrie de gent doncs, ens declarem insubmisos al servei militar, no només per obligatori per militar, sinó també per espanyol. Van declarar insubmisos l'any 94, doncs les penes eren de presó, 2 anys, 4 mesos i un dia. Insumisión, insumisión, la puerta me gusta mogollón. Insumisión, insumisión, y al sargento que lo tiren al pilón.
Amb la Direcció Nacional d'Esquerra encapçalada per Àngel Colom i Pilar Rahola es produeix un distanciament entre les dues organitzacions per discrepàncies sobre mètodes d'actuació i pràctica política. En l'any 1996, les JERC celebren el seu Congrés Nacional a Tarragona, on escullen a Camil Ros com a secretari general. Sense la JERC, en aquests moments, l'esquerra actual, amb tot el que ha passat, jo tindria dubtes si seria d'esquerres i nacional, perquè qui es va jugar més amb un sentit allò d'apostar va ser els militants de la JERC d'arreu dels països catalans junt amb d'altra gent. Per tant, el moment aquell dels anys 96 i 97, des d'un punt de vista general, jo crec que van ser importants. La JERC, a partir de l'any 96, decidim obrir encara més el que eren la JERC al conjunt de la joventut catalana, i per tant decidim passar d'escoles de formació on ens autoformàvem els militants i dirigents més convençuts a muntar l'acampada de la JERC. I l'acampada de la JERC, per molt que diguin que és festa, que n'hi ha i que n'hi havia, i que suposo que ara n'hi ha i n'hi ha molta més, hi ha un espai formatiu evident i ideològic. A partir del 1997, l'organització fa un canvi generacional i en el Congrés Nacional de Manlleu escullen a Uriel Bertran com a secretari general. En aquells anys es prioritza la tasca en la millora de les condicions de vida dels i les joves des d'una anàlisi independentista i una estratègia de mobilització popular. Es canvia l'estructura organitzativa i es simplifica, i és també quan s'adopta la terminologia de portaveu per definir la persona que lidera l'organització. I durant l'època en què jo vaig tenir responsabilitats, fonamentalment el que jo vaig empènyer és a una lluita independentista que combinés l'acció institucional, la lluita institucional, amb la lluita popular i la lluita al carrer. Crec que és la combinació d'aquestes dues lluites que són els que permeten que l'independentisme s'arreli i creixi i aconsegueixi finalment la victòria política. Cosa segura és que no hi ha qui ens pari, però deixar d'avançar en cercle estaria molt bé. Tot el nostre bagatge és un cúmul de fracassos, però incomprensiblement cada dia som més gent. Sempre que ens alcem és per fotre'ns de nassos i malgrat tot guanyarem. Contra tot pronòstic, semblava que no podria ser, és el nostre torn. Ves per on és escrit a les parets, ja somriuen els bailets. La concepció de la JERC com un veritable moviment juvenil passa per impulsar i dinamitzar la participació de la militància en organitzacions sectorials i per obrir l'organització a la societat. Sempre he concebut el treball independentista des d'aquesta doble dinàmica institucional popular, i el que crec és que nosaltres vam fer aquella aportació, vam donar aquella empenta que la JERC passés a crear aquesta dinàmica popular, aquesta dinàmica social, a més de la institucional, amb iniciatives polítiques. És a dir, que no només fos un discurs plasmat a les ponències, sinó que passés a ser una realitat. Vam impulsar l'acampada jove, que ha estat un projecte que ha permès a moltíssims independentistes entrar en contacte amb el món, amb la lluita independentista. Vam impulsar els casals populars Tio Canya, que eren espais de trobada, centres socials on els joves podien allà fer tot tipus d'activitats. L'any 2003, Pere Aragonès es converteix en el nou portaveu nacional en el marc d'un context polític nou per les JERC modernes. L'augment d'Esquerra a les urnes i la consegüent formació del primer govern catalanista i d'esquerres porta a les JERC a fer un salt. Passen de la mobilització juvenil a tenir responsabilitats de govern i gestionar les polítiques juvenils del Principat. Les JERC afronten el repte de traslladar allò que deien al carrer a les institucions. Quan la JERC vam apostar pel nou estatut, va ser fruit d'un intens debat a la JERC, no era una situació fàcil perquè a més havíem de
adequar el tempo del nostre debat i del nostre posicionament contrari a l'Estatut amb el tempo del debat que s'estava produint al si d'Esquerra, no? I no va ser fàcil, però nosaltres vam sortir amb un no a l'Estatut que va ser retallat al Congrés de Diputats i crec que va ser una contribució important de la JERC. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra és força creixent. Hi ha un altre moment que recordo que sempre tindré present, que és quan vam fer una acció davant de la seu de la cadena COPE a Madrid, en què ens vam encadenar. Bé, tothom es pensa que ens vam encadenar, però realment no vam tancar el candau. Per tant, avui fem aquesta revelació, aprofitant els 80 anys de la JERC, però vam fer una acció per denunciar tota la campanya de catalanofòbia que estava fent aquella cadena i que continua fent amb tota la caverna mediàtica contra Catalunya. No va ser un gest molt vistós, però va ser un gest també de valentia. Des del 2007 i fins al 2011, Gerard Coca es converteix en el nou portaveu de l'organització. En aquest període, toca gestionar una etapa de convulsió interna en el si d'Esquerra i administrar el segon govern de coalició d'esquerres, en el qual la JERC, amb responsabilitats en el lideratge de la Secretaria de Joventut, creen una veritable xarxa d'emancipació amb les oficines joves arreu del territori català. Van ser uns anys políticament molt intensos per la JERC, perquè també van ser uns anys políticament molt intensos pel país. Jo crec que ara, vist en perspectiva, vam tenir l'encert d'avançar-nos ja quan tothom negava la crisi. Vam llançar la campanya Espanya és crisi, vinculant un discurs que després va quallar. Per un costat, la crisi econòmica, que avui en dia jo crec que tots l'estem patint en la primera persona o en el nostre entorn, i per l'altre, el cost d'estar a Espanya. Per tant, jo crec que va ser una campanya important de les que generen discurs i, vist amb els anys, veus, teníem raó. A la JERC el que més valoraria, bàsicament mèrit de la gent que em va acompanyar i va estar al meu costat aquells anys, va ser agafar un context polític molt complicat per una organització juvenil amb vocació de transgressora, trencadora, d'esquerres, independentista, com era uns anys de presència de l'independentisme al govern, amb totes les contradiccions que ens generava, intentar que aquestes contradiccions no ens superessin, donar-hi resposta, tirar endavant una estructura de la JERC perquè precisament quan vinguessin temps millors aquella estructura que vam intentar aguantar, reflotar, ficar coses noves com l'acampada pogués donar els seus fruits. Jo crec que aquest és el que més orgullós estic. En l'últim congrés, celebrat el 2011 a Terrassa, la militància escull a Gerard Gómez com a nou portaveu. Les JERC actuals afronten el repte de convertir-se novament en l'organització referent entre el jovent dels països catalans i esdevenir la força hegemònica que amb un projecte cohesionador rellanci l'independentisme juvenil. El que la JERC han de saber fer és agafar el compromís més que mai amb la política, perquè a la política és l'únic lloc on el vot de tots val el mateix i és l'únic lloc on tots som importants per decidir les coses i per canviar el futur del país. I per tant el que han de saber la JERC és canalitzar aquestes reivindicacions ciutadanes de més democràcia, de més transparència, que són les nostres, que són les que sempre hem defensat i que són fonamentals per construir un estat democràtic, una república, al cap i a la fi, democràtica, on tots els ciutadans i ciutadanes són parts essencials de l'estat. anys després de fundar-se la JERC, aquest any 2012, les Joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya continuen amb la lluita iniciada i mantinguda per milers de dones i homes que han format part d'aquest projecte col·lectiu. Sota la doble i inseparable lluita, el fil roig del combat continua teixint dia a dia i any a any la llibertat i la justícia dels països catalans. Som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir.
Oscar. Som tot un món per escriure.